Fa 18 dies que es va inaugurar i l'Hospital de Sant Espases ja té 500 pacients ingressats. El govern diu que incidències com les humitats a qualque sala de la UCI no li preocupen perquè entren dins la normalitat en una infraestructura tan grossa. Això sí, nega que hi hagi goteres. I també unos caramelos, ¿vale? Una muñeca con cámara de vídeo y un diario al hepatito feo. Molt bé. Així responia aquesta nina que, ingressada a l'Hospital de Sant Espases, ha rebut la visita dels Reis. Han estat una cinquantena els nins i nines, els quals se'ls han entregat juguetes. És la primera vegada que arriben a aquest recinte hospitalari que es va inaugurar el 19 de desembre. El conseller de Sanitat, Vicenç Tomàs, ha posat nota al seu funcionament. L'ha qualificat de notable. Diu que ara hi ha ingressats 500 malalts i que incidències com les humitats que afecten qualque llibre de cures intensives no li preocupen gaire. És una instal·lació nova, és molt complicada, només de la climatització correcta de totes les sèries d'aquest hospital és molt complicat, i per tant no ens preocupa si hi haurà una humitat, una gotera, no sé on. Quan succeeixi una incidència d'aquesta, se solucionarà. Dia d'avui s'activarà una nova zona de quiròfans i de moment el govern no es planteja expropiar terrenys pròxims a l'hospital per fer aparcaments. Tomàs ha recordat que al marge de les negociacions amb l'adjudicatari del pàrquing per poder aconseguir places a 25 euros estan cercant solucions com aparcaments d'enllaç.